Buenos días. Bon dia. Bon dia. Hola, buen día. Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia. Bé, doncs, a veure, abans de res, molt bon dia a tothom. Em presento abans de començar i donar pas tant a la benvinguda del tinent alcalde com dels dos ponents, com del Jordi García Brustenga i Juanjo Berbel. Per aquelles persones que no em coneixeu, jo soc Esther Pujol i soc la directora de Desenvolupament Econòmic del Prat. I justament avui iniciem el que seria un punt de partida per conèixer més profundament els famosos fons, i dic famosos perquè tothom ha sentit parlar molt dels Next Generation, i aquí tenim a dos experts que realment ens podran donar, ens podran il·luminar i ens podran orientar tant a les administracions públiques com especialment també a petites empreses i empreses més grans, com accedir a aquests fons i respondre a determinades incògnites que possiblement tots tenim. Jo, si de cas, ara no m'extendria, després presentaré els ponents i li voldria donar la paraula a Juan Carlos Moreno, el tinent alcalde de Desenvolupament Econòmic d'aquí de l'Ajuntament del Prat. Charlie? Hola, bon dia. Soc el Juan Carlos Moreno, soc el tinent d'alcalde de l'àrea de Desenvolupament Econòmic i us vull donar la benvinguda a aquesta primera jornada d'aquest cicle de diàlegs empresarials del Centre de Promoció Econòmica. Hoy nace este proyecto que hemos llamado Ciclo de Diálogos Empresariales y nace enmarcado dentro de una política hacia la empresa que desde este Centro de Promoción Económica queremos realizar. Y es una política que yo llamo y que nosotros llamamos políticas CIF, que son políticas que buscan colaborar, impulsar y facilitar al tejido empresarial local. Pero como decía, hoy nace este proyecto y nace con ilusión y nace con tres objetivos claros. Nace con el firme propósito de ayudar a nuestras empresas. Nace con el ánimo de ser una ventana de intercambio de ideas, intercambio de experiencias, intercambio de información. Y nace con la esperanza de convertirse en una pequeña herramienta útil en la apuesta por la innovación y el crecimiento de nuestras empresas locales. Este ciclo de diálogos empresarials será periódico y en él trataremos o queremos tratar distintos temas de interés en el ámbito de la empresa y para ello nos acompañaremos de los mejores expertos en la materia. Mirad, hemos pensado que dado la difícil situación en la que nos encontramos, en la que seguro que no os tengo que explicar nada, una situación complicada para el tejido empresarial debido a la pandemia y con la incertidumbre del escenario post-COVID que vamos a tener, creemos que hemos pensado que el tema más interesante era abordar el que vamos a tratar hoy, que es el tema de las ayudas a las empresas desde las distintas administraciones. Entre ellas, la famosa ayuda europea que hoy nos ocupa. Vemos que es común en las empresas que estas ayudas, como no puede ser de otra manera, despiertan mucho interés, pero también suscita muchas dudas entre los empresarios para ver cómo poder acogerse a ellas. Por eso hoy queremos arrojar, en esta primera jornada, queremos arrojar luz sobre este tema. Y hemos contactado y contamos con dos expertos de un gran nivel. Si me permitís, os voy a decir que empezamos en el top. O sea, estamos muy contentos y ellos son, os voy a presentar, uno es el señor García Brustenga, que es director de Estrategia y Operaciones del Ministerio de Industria y de la Pequeña y Mediana Empresa. Muchas gracias, Jordi. Y el otro señor, Juanjo Berbel, que hoy nos acompaña, experto en operaciones de ámbito industrial y europeo. Os quiero volver a agradecer, ya lo he hecho antes, vuestra col·laboració. Muchísimas gracias, Jordi, muchísimas gracias, Juanjo. I per part meva, res més, no vull estendre més, només em resta agrair la vostra participació i moltes gràcies. Donar la paraula a la meva directora de Desenvolupament Econòmic, Esther. Gràcies, Esther. Gràcies, Juan Carlos. Bé, avisar abans de res de començar que aquesta sessió serà gravada. Tenim l'avantatge, evidentment, que després podreu accedir, per tant, a la link corresponent per recuperar allò que se'ns oblidi o allò que voleu remarcar, assenyalar o recordar o traspassar, fins i tot, i difondre. Això d'entrada. L'organització de la jornada és molt senzilla, és a dir, cada ponent tindrà aproximadament uns 15-20 minuts per fer la seva exposició. Creiem que les empreses i les institucions que estem aquí reunits tenim molta feina i, per tant, la idea és que en una hora
aproximadament quedem alliberats, d'acord? Aleshores, en la primera part d'aquesta jornada, el Jordi Garcia parlarà del context dels fons europeus de Next Generation i centrarà especialment aquest accés a les pimes. I, per altra banda, Juanjo Berbel el que farà aterrarà a nivell pràctic i les lliçons apreses respecte a tot allò que s'està en aquests moments gestionant al respecte. I, finalment, d'això es tracta, el que hi haurà és un torn obert de paraules per totes aquelles persones que vulgueu intervenir via xat, que tant el David com jo anirem gestionant. I volia, abans de res, de presentar dos ponents, volia agrair a l'equip, perquè això de vegades després ens en oblidem, volia agrair a l'equip de Desenvolupament Econòmic tota l'organització de l'acte, perquè encara que sigui via Zoom, porta una feina bastant important. I també agrair al Prat Empresarial, que està aquí present, i al seu president, a Jordi Morera, la seva presència aquí, perquè és, vulguis o no, un suport indispensable per la reactivació econòmica, aquesta entitat per la reactivació econòmica del Prat. Doncs bé, dit això, vaig a presentar els ponents. Jordi Garcia Brustenga, director d'Operacions de l'Empresa Nacional i d'Innovació ENISA des de l'any 2018. És una empresa que pertany, a més, al Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. Per tant, com deia el regidor, efectivament tenim el top de la gestió d'aquests fons. Llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Pompeu Fabra, és màster, a més, en Administració Pública per ISADE i màster en Business Economics and Communication per la Universitat de Vic. El Jordi Garcia és un economista expert europeu en l'àmbit dels ecosistemes i les polítiques d'innovació, indústria i desenvolupament urbà. Compta així mateix amb una llarga experiència com a gerent de consultoria i consultor expert amb el RIS3, polítiques de desenvolupament urbà i ecosistemes innovadors, entre d'altres àmbits de desenvolupament empresarial. Va ser també assessor de competitivitat i innovació de l'Ajuntament de Viladecans durant molts anys. Nosaltres també creiem que era interessant que vingués el Jordi perquè es coneix bé el nostre territori. Gràcies, Jordi, benvingut. I el Juanjo Berbel és soci de la consultora estratègica holandesa Metis, fins fa molt poc era White Group, a Espanya, des de l'any 2019, i abans ha estat director general de MOA BPI Group a Espanya. En els dos casos està portant i expert com en temes de reinversió i inversió industrial i empresarial. Llicenciat en Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, és doctorat en Teoria Política i Social per la Universitat Pompeu Fabra. Juanjo Berbel ha desenvolupat la seva carrera professional en el marc de l'Administració Pública a Catalunya, ha estat director del CIDEM, director de l'Agència Catalana d'Inversions, secretari general d'Indústria i director del SOC en el marc de la Generalitat de Catalunya i així com a l'empresa privada en consultoria de localització, inversió empresarial i reindustrialització del teixit productiu. Seves són, per exemple, les gestions realitzades més recents amb Valeo, a Martorelles, amb Delphi, a Sant Cugat, a Endesa, a Galícia, i sobretot també és conegut aquí en el Prat per ser un dels artífex que va portar Amazon aquí a la nostra zona, a la nostra ciutat. És membre del Consell d'Administració de la Cambra de Comerç Francesa de Barcelona i presideix la Comissió Sectorial d'Innovació i Digitalització de la PIMEC, de la recent creada PIMEC ara amb aquest nou mandat. Juanjo, molt bon dia, benvingut i moltes gràcies. Doncs dit això, Jordi, et cedeixo la paraula i tot teu. Bé, doncs bon dia a totes i a tots. Tinent d'alcalde, gràcies per convidar-me a la vostra ciutat. Directora i Juanjo, i tots els que esteu aquí, perquè també és un dia que cadascú té la seva feina i estar per aquí és un honor que em vingueu a escoltar en part i també el Juanjo i puguem discutir. Sobretot el que més interessant pot ser és que després tinguem un moment de discussió, de debat, perquè estem en el... No és un pla aquest que us presentaré, el pla de recuperació, no és un pla que estigui fet i amb convocatòries emeses, sinó que estem construint-lo encara amb la Comissió Europea i molts inputs de sessions com aquestes ens van bé per acabar de matitzar alguna cosa, escoltar les empreses què és el que necessiten. Si us sembla, comparteixo pantalla per explicar molt ràpidament de què va aquest pla. No sé si ho esteu veient-ho. Sí, no? Ho veiem, Jordi, ho veiem. Perfecte. Doncs us explicaré una mica aquest pla que necessàriament pel fet que és europeu i pel fet que té molta quantitat de diners i per la complexitat del moment, doncs és un pla complex que no es pot entendre amb una xerrada d'un quart d'hora, sinó que vas entrant, i nosaltres que estem allà cada dia amb això,
anem entrant i anem entenent-lo i el anem fent a la nostra mida, a la mida espanyola, però realment és algo molt complex. Llavors, el que faré serà una pinzellada de 4 coses que penso que poden ser interessants perquè entengueu una mica el marc d'on està i després ja amb dubtes acabem de resoldre-ho. És un pla que té 3 adjectius: recuperació, transformació, resiliència. El primer, recuperació, això és clarament econòmic. És un pla per ajudar a les empreses i els sectors d'Europa, concretament aquí a Espanya, perquè trobin els nous mercats, les noves competitivitats, que dintre de 10 anys continuïn sent empreses que siguin viables i continuïn venent els seus productes i serveis. Per tant, no és un pla ni de digitalització, ni de transició ecològica, ni de millora territorial, sinó que és un pla de recuperació econòmica i que per fer-ho tenim clar que la digitalització, la transició ecològica i l'adaptació als nous temps és la manera de fer-ho. Però sobretot que veieu que l'objectiu és que arribi a les empreses i que els ajudi a recuperar. Ja veureu que hi ha multitud de mesures després, ho explicaré una mica per sobre, però tant pot venir amb una ajuda directa com amb un préstec directe, com ajudant els territoris perquè modernitzin les seves instal·lacions, els seus equipaments i, per tant, són comandes noves a empreses. Per tant, també no només ajudes, sinó també poden ser comandes, mercat per a les empreses espanyoles. I, finalment, també projectes col·lectius d'empreses que puguin fer de tractors, de tractores, d'una nova manera de fer, d'un nou àmbit de producció o de servei. Per tant, pla de recuperació econòmic. Transformació vol dir que no anem a fer millores incrementals, de petits canvis, de canviar aquest ordenador per l'altre ordenador, que és una mica millor, sinó que estem fent és una transformació d'un model. Veureu que això s'estudia clarament a nivell històric, estem en un moment d'una revolució tecnològica, com han passat en altres moments, que o bé fem un canvi rellevant de la manera de viure, de consumir i de produir, per tant, canviem el cotxe de combustió definitivament pel cotxe verd, per exemple, o canviem la manera de construir les cases de manera rellevant, de manera significativa, o bé fem alguna cosa amb el turisme perquè sigui responsable, sostenible, que sigui compatible amb la vida dels que vivim al lloc, per exemple. Doncs, si no estem en aquesta transformació més radical, tot i que ja sabem més o menys per on va, no ens adaptem als nous mercats. Per tant, aquest pla el que farà incentivar la transformació sèria de totes les cadenes de valor, per fer la definitiva. Penseu que si no fem la transformació amb aquest pla, dintre d'uns anys tindrem una altra crisi, com demostra la història, fins que fem aquest canvi. Per tant, l'enfocament és molt a canvi disruptiu, que canvi la cosa, la manera que en tenim de relacionar-nos, de moure'ns, de consumir. I resiliència. Certa autonomia industrial, tecnològica, i que en un moment determinat, com una pandèmia, sapiguem moure'ns i produir el que necessitem des del nostre territori. Això no vol dir deixar de ser global en el món, però sí que tenir certes indústries clau, diguem els microchips, l'agroalimentació, la salut, aquest tipus de coses. Per tant, aquesta seria la... M'he estat una mica de temps perquè crec que és un tema important com a concepte de pla. Llavors, això ja em sembla que us ha arribat alguna vegada. És un pla amb molts diners, prop de 700.000 milions d'euros en tota Europa, i es distribueixen pels països segons població, PIB i atur. Quan més atur, més se'ls dona. Més població, més se'ls dona. Espanya té més de 60.000 milions per període aquest que estan parlant, de 6 anys, i em sembla que són una mica més perquè hem acabat de distribuir uns diners segons les últimes dades i ens toca prop de 70.000.
Si veieu en el mapa, en el gràfic aquest, estem als segons que més diners rebem. Hauríem de revisar amb aquesta afinació que s'ha fet, que potser serem els primers. Per tant, Itàlia i Espanya són els dos que més diners reben i, per tant, una responsabilitat de fer bé les coses com a país i aprofitar això perquè, a vegades, la diferència que hi ha amb els països europeus del nord o del centre doncs no sigui tanta, no? Que aprofitem per posicionar-nos, no només recuperar-nos, sinó posicionar-nos pels pròxims anys o dècades. Aquest pla no us vull confondre perquè és molt complex, però té 14 objectius de país, 4 eixos transversals, 10 polítiques palanca i 30 components. Els components serien com grups d'activitats, grups de mesures que tenen una mateixa orientació. Per tant, imagineu-vos la quantitat d'instruments i mesures que té el pla. Molt per sobre. Els objectius són aquests 14 i els primers 6 són els que des d'indústria i PIME estem més enfocats. La prosperitat i la resiliència, la transformació tecnològica i digital, la riquesa dels recursos naturals i descarbonització, energies netes, la competitivitat. M'escolteu? De quina mida? Perdó, hi ha algú... Ja està parlant. La competitivitat de la indústria, la ciència i els sectors estratègics. Això també és important. Aquestes 4 línies són les 4 que han d'estar sí o sí en les propostes que es financin, que sigui verd, energies renovables, economia circular, tot el que té a veure amb medi ambient i lluita contra la crisi climàtica. El segon, tot el que és digitalització, perquè és la revolució que ens ocupa, sobretot és la transformació del món a un món digital. El tercer és la igualtat de gènere, per tant, un impuls molt, molt important a equilibrar això. A Inicia mateix llancem aquest any un fons de préstecs participatius per emprenedores digitals i, per tant, és un exemple, per exemple, del que farem. I cohesionada i inclusiva. Vol dir aquesta orientació als ODS, als objectius de 2030, de l'Agenda 2030. Això vol dir adaptar-nos al que n'està venint com a reptes del món. L'envelliment, les migracions, erradicar la pobresa, els oceans, tot el que ja sabeu. I de les 10 palanques, veieu que hi ha algunes que concentren més pressupost. Aquí a la dreta hi ha el tant % del pressupost. La que estem més implicats des d'indústria és la número 5, la modernització i digitalització del teixit industrial i la PIME, recuperació del turisme i una estratègia que es diu Espanya Nació Emprendedora. Però, per exemple, també ens afecta la 6, amb la ciència i la innovació, i també la 7, educació i coneixement, formació contínua i desenvolupament de capacitats. Per tant, tot el que invertim en formació, actualització de perfils, ha d'anar en consonància amb el que impulsem en les empreses perquè puguin fer els seus projectes de creixement i també amb la ciència que ens aporti les noves tecnologies i també a la U, per exemple, ara que estem en el món urbà, estem en el marc de l'Ajuntament del Prat, doncs l'agenda urbana, sigui rural sigui urbana o sigui rural, serà molt important. La ciutat és com un tauler de joc. Si la ciutat no està preparada pels nous cotxes, per les noves habitatges, per les noves maneres de fer, no ens en sortirem. Per tant, la inversió a les ciutats i als pobles també té un component d'un 16% en aquest cas. Per tant, que veieu una mica com ens estem organitzant el pressupost i l'activitat. Llavors, us en recordeu, la 5, és el que us he dit, la palanca on estem més implicats a indústria, té 4 components. La 12, la 13, la 14 i la 15. La 12 és la política industrial, la 13 és l'impuls de la PIME, la 14 és el sector turístic, modernitzar i competitivitat del sector turístic, i la 15, la seguretat digital, la ciberseguretat, el 5G, tota aquesta connectivitat.
Llavors, em sembla que ja et porto una bona estona. Sobre aquests dos components, el 12 i el 13, que són els que més estem treballant des d'indústria, des de NISA, és d'on estic jo. El 12 és la política industrial Espanya 2030. Ja podeu pensar els objectius quins són: digitalitzar els sectors econòmics, transformació ecològica circular de la indústria, l'impuls d'indústries tractores, vol dir, hi ha algunes indústries que seran les que faran una mica com de tractores de la resta. Imagineu una altra revolució fa ja uns centenars d'anys, va ser el tren el que va portar, o va ser el telèfon, l'electricitat o el petroli. O sigui, hi ha algunes coses que fan com que expliquen el nou temps en el que estem entrant, no? I aquí, per exemple, ja esteu veient que l'automoció amb les bateries o l'hidrogen, els microchips, estan havent-hi unes coses que clarament són les tractores i l'economia circular. Llavors, no us explicaré tot, però així és com es presenten cada un dels components. I estem arribant ja a les coses concretes. Aquest component té 5 reformes, les R's, i 7 inversions. Tots són reformes i inversions. O sigui, són reformes regulatòries, estratègies, conceptes que no porten diners darrere, però que són necessàries per regular el nou món, els nous sectors que estem creant. I les inversions sí que és en pressupost per impulsar aquests canvis. Veieu, de reformes hi ha l'estratègia industrial, tornar a fer un impuls industrial després de molts anys de no tenir una estratègia, una aposta sèria per la indústria. La 3, per exemple, s'ha creat un fons d'inversió industrial productiva. Es regulen els nous règims de residus, es regula l'economia circular i es fa un marc de regulatori perquè estigui clar i donar certesa a les empreses, aquest tipus de coses. I d'inversions, macroprojectes tractors de digitalització de la indústria, això és molt de dades i plataformes de compartir dades i de posar intel·ligència artificial en alguns sectors. El recolzament de la indústria electrointensiva perquè pugui transicionar bé cap a les noves energies. I el que us diré, per exemple, és l'E5, que se n'ha parlat molt i que suposo que el Juanjo en parlarà. Els projectes tractors de competitivitat i sostenibilitat de la indústria. Els projectes tractors és el que us he dit abans d'una manera nova d'impulsar la innovació, la competitivitat de les empreses a través de projectes col·lectius de tota la cadena de valor, per tant, tots els proveïdors i clients fins de punta, perquè siguin tractors, diríem, de la resta d'empreses del país. Per tant, diríem, d'aquest tema de l'automoció que sempre està sortint com a primer projecte seriós del pla. Doncs si realment hem de canviar des de la manera de fer les bateries, del liti que hem d'agafar de les mines de liti fins als nous vehicles com han de ser i després com s'han de mantenir i com al final reciclen, el grup d'empreses, centres tecnològics, agents de tot tipus que composin aquesta cadena de valor que va transformar de manera més sèria aquest món, aquest sector, aquest serà finançat amb bastants diners perquè demostri que és possible i els altres darrere vagin i els segueixin i fem la transformació més ràpida. Una cosa que potser ho podríem fer en 10 anys, intentem fer-ho en 3-4. Aquesta és la idea. Veureu que al final aquest component té 2.853 milions d'euros. Per tant, molts diners que tenim el repte de gestionar i que arribin a les empreses i arribin a transformar d'aquesta manera. I l'altre, el component 13, l'impuls de la PIME, que també pensem seriosament, i a vegades s'ha posat hi ha hagut algun comentari que d'això anava a les grans empreses, perquè sona molt i és molt mediàtic, però tenim una consciència, i els que venim del món local encara més, que la PIME també s'ha d'ajudar i és molt important dins el sistema. No només s'ha d'ajudar, sinó que és importantíssima i té un paper important
en aquesta transformació. Que a vegades la PIME o l'emprenedora és aquell que és 100% disruptiu. Que la gran empresa no és 100% disruptiva ni molt menys. El que vol és mantenir el seu negoci, que és el que ha de fer, i llavors una proporció petita és disruptiva. Però la PIME i la startup sí que és 100% transformadora. Per tant, la mescla i la sinergia entre els dos tipus d'empreses són les que pensem que ha de ser. I a més, som quasi tot PIMEs a Espanya, per tant, val la pena que ho tinguem en compte. Aquests són els 5 objectius: emprenedoria, creixement, digitalització i innovació, recolzament al comerç i internacionalització. Bastant evidents. I això encara és més complex. 7 reformes, 13 inversions, quasi bé 3.000 milions d'euros. Aquí, per exemple, hi ha la R5, la llei de recolzament a startups, o sigui, definir què és una empresa emergente, li direm en castellà, en català, empresa emergent, definir-la, donar-li segons quines ajudes, quines també tema fiscal. La 6 té molt a veure amb la 5, que és l'estratègia Espanya Nación Emprendedora, que és una estratègia per posicionar de cara endins, o sigui, de cara a nosaltres mateixos i de cara a Espanya, com un país emprenedor. O sigui, realment és un tema molt pedagògic de dir també hi ha emprenedors i emprenedores en el país, ho sabem fer bé quan ens hi posem, cal recolzar-ho, cal posar el focus en aquesta gent que transforma els sectors, les activitats econòmiques que tenim al nostre territori i, per tant, una estratègia com d'impuls d'aquest component, d'aquest factor que també tenim els espanyols i els catalans, en aquest cas. Doncs aquí hi hauria moltes reformes que no arribaré a explicar. I després, a nivell d'inversions, aquí ENISA, concretament, estic liderant des d'ENISA algunes coses d'aquestes. La U, per exemple, la IU és RENACE, vol dir Red Nacional de Centros de Emprendimiento, és intentar ajudar a totes les incubadores, hubs, centres d'empreses privats i públics perquè tinguin la qualitat i facin bé la seva feina, puguin fer-la bé, es formin, s'intercanviïn, una mica és això. I aquí dins també hi ha de la marca Espanya Nación Emprendedora. També ajudarem des d'ENISA a homologar agents, en general, empreses, centres, perquè puguin posar aquesta marca de... Jo també soc Nación Emprendedora, no? El 2, Proyectos Tractores per a la PIME, és un programa que portem des d'ENISA, que són els mateixos projectes tractors que hem dit abans, però per PIMEs només. Aquí només entren PIMEs i emprenedors i emprenedores, i està molt basat en local, en el món local. Per tant, és connectar ciutats amb xarxa de ciutats orientades al mateix, a la mateixa transformació, i amb un pla d'acció conjunta. I el 3, que he comentat amb l'impuls de l'emprenedoria femenina. També tenim una altra línia nova de préstecs participatius per món agroalimentari i medi rural, per exemple. Les 6, per exemple, agrupacions d'empreses innovadores, que són els clústers a nivell espanyol. Aquí quintupliquem, o sigui, multipliquem per 5 el pressupost que teníem anual. Per tant, hi ha molta ajuda, no només a crear, sinó a fer projectes innovadors en el món dins dels clústers. No sé, i el 10, per acabar, i aquí acabo, és el Digital Toolkit. Això ho porta la vicepresidenta econòmica i és com una ajuda massiva a pimes i autònoms perquè es digitalitzin. Per tant, és com una eina que podrà accedir una empresa qualsevol i dir, vaig a fer el salt a l'e-commerce, a un sistema de gestió amb dades ben fet dels meus processos, o si tens també indústria, tens producció, doncs encara més. No serà aquest, sinó que ja serà altres programes que tenim d'emprenedoria. Per tant, hi ha de tot, diríem, i per acabar diria que... Me vaig deixar de compartir. Per acabar diria que som a temps, que encara no s'ha dit cap convocatòria, que al maig s'espera aprovar amb la Comissió Europea el pla definitiu. Les convocatòries sortiran abans de l'estiu, després de l'estiu, però no més tard, perquè tenim 2 anys, tenim el 22-23 per executar-ho.
que estigueu al tanto, sobretot a través dels vostres organismes de referència, l'Ajuntament, l'àrea metropolitana, la Diputació, la Generalitat, la PIMEC, l'AEVall, o sigui, els patronals, la Cambra... O sigui, tot el que aquí a Catalunya tenim molt desenvolupat, aquests són els que us han de tenir al dia d'aquestes convocatòries múltiples que hi haurà. I el que jo recomanaria és que aquest temps, mentre no s'hi hagin les convocatòries, afineu els vostres projectes. O sigui, entengueu-los amb aquestes palanques que he dit i amb ajuda de qui calgui i els aneu evolucionant per tenir-nos preparats per la convocatòria. Sigui un projecte individual d'una empresa, de digitalització, d'innovació, el que sigui, com col·lectius dins d'una cadena de valor o dins d'un territori. Per tant, teniu temps, sobretot s'ha d'arribar a un projecte maco, no arribar al primer, sinó arribar al número que sigui, però un projecte ben fet, sòlid i alineat en tot això. I m'he menjat bastant el temps, o sigui que ja callo. Gràcies. Molt bé, Jordi. Doncs moltíssimes gràcies. Molt interessant. Suposo que després sortiran preguntes tipus d'acord, molt bé, fantàstic, però com ho faig? I ara dono la paraula a Juanjo Berbel, que ens aterrarà més en l'àmbit potser possiblement més pràctic. Juanjo, endavant. Doncs bon dia a tothom i el primer que em cal fer és agrair evidentment a la Direcció de Desenvolupament Econòmic i al tinent d'alcalde del Prat de Llobregat el que ens hagi convidat d'alguna manera a intentar aterrar aquestes línies de reformes, d'inversions, de palanques i una mica també a intentar donar llum de tot allò que ha sortit en premsa, que tots anem llegint, d'acord? I que en el fons està en desenvolupament i de vegades és probable que ni en Jordi ni jo mateix podrem respondre a totes les preguntes que hi puguin haver perquè el que està clar és que és un esquema que encara està en desenvolupament, d'acord? Jo també compartiré una presentació. No la faré lineal, d'acord, per intentar no avorrir, però el que sí que us diré com a introducció és el següent, d'acord? I en Jordi pot discrepar, o sigui que després podem discutir, no hi ha problema. La primera són 3 qüestions bàsiques de resum. La primera és que amb els fons Next Generation no s'acaba el món. Això em sembla que és absolutament necessari. Els fons Next Generation són addicionals, no poden finançar pressupost corrent i està fet, estan pensats per projectes addicionals, transformadors, com bé ha explicat en Jordi. Juanjo, perdona un moment. No sé si estàs compartint o no, però no es veu, eh? No estic compartint. D'acord. És una prèvia, ara compartiré. Disculpa la interrupció. Ara compartiré. No passa res. Doncs això, o sigui, hi haurà altres línies de finançament, de subvenció, de suport, més enllà del que és el Next Generation, que tampoc no hem d'oblidar, tant a escala europea com a escala estatal com a escala local. Per tant, això és el primer. Next Generation és important, és evidentment una font de recursos que són els que expliquen el creixement previst per l'economia tant local com estatal, però no s'acaba el món aquí. La segona és que estem a temps, ho ha dit molt bé el Jordi, el desplegament tot just s'està iniciant i, per tant, el punt de màxima incidència d'aquests fons està previst pel pressupost del 2022, d'acord? I, per tant, al llarg d'aquest any encara hi ha temps per la preparació i pels dissenys dels projectes, d'acord? Per la concentració del pressupost, de fet, s'espera per 2022 i 2023. I un aspecte clau, i és la tercera, conclusió inicial, és que el gran repte està en com incorporar les petites i mitjanes empreses i també, parcialment, el sector públic, dintre d'aquests fons Next Generation, d'acord? I ara, passo d'alguna manera a explicar quines són les lliçons que nosaltres hem après del treball que hem fet en aquests darrers mesos amb grans empreses tant en consolidar projectes tractors, com bé deia en Jordi, que són col·lectius, com en treballar alguns projectes individuals per pimes. Què hem après i on estem? I aquest seria una mica el propòsit de la presentació. Ho esteu veient? Sí. D'acord. El que faré és... Perdó. La primera part és de context. Aquí teniu una mica l'assignació directa. Estarà sobre els 69.000, 70.000 milions d'euros de subvenció directa. Després hi ha un altre paquet equivalent que s'estructurarà en finançament.
d'acord? D'algunes iniciatives en general. I teniu els dos grans capítols d'inversió, això és molt conegut. Un és d'inversió verda sostenible, és l'orientació bàsicament dels projectes, i l'altre és la digitalització, d'acord? Que és l'assignació del Fons de Recuperació Europeu. Això, i això sí que és important, és que el govern espanyol va presentar el projecte Espanya Puede, d'acord? Però ara, entre abril i maig, en Jordi ja ens va dir que serà el maig, la Comissió Europea i el Consell ha d'acabar aprovant el pla com més aterrat que presenti el govern espanyol, d'acord? I des d'aquest punt de vista, això és el que habilitarà a la transferència dels fons a les diferents línies dels projectes, d'acord? Per tant, fins que aquesta aprovació no s'hagi fet, doncs evidentment no es podrà començar a desplegar tot el pla. El pla que presentarà el govern i que s'aprovarà al mes de maig de 2021 no implica que hagi de contemplar els projectes individuals concrets, sinó que de nou estarem parlant dels grans paraigües en els quals s'estructurarà el pla. No estem parlant encara de projectes concrets d'una empresa determinada o amb noms i cognoms, per entendre'ns. I aquí teniu una mica què és el que s'espera d'aquests projectes, que això ho ha explicat en Jordi, que per tant no m'entretindré. De tota manera, després podrem compartir la presentació. Això també ho ha explicat en Jordi i bàsicament aquí el que tenim és que tota la part de modernització, digitalització del teixit industrial i de la PIME concentra un percentatge dels fons molt rellevants i que per tant dona i és una palanca clara per la transformació de l'economia i de la cadena de valor dels sectors productius. Es va aprovar un reial decret que bàsicament, i això us ho explico en un resum ràpid, el que fa és establir tota la governança que sobretot els ministeris i les comunitats autònomes i altres administracions públiques tindran en la gestió dels plans. Bàsicament el que estem parlant és que és una estructura força centralitzada i que essencialment seran els ministeris qui decidiran on s'adscriuen els fons, independentment que després en l'execució puguin participar, i de fet serà així, les comunitats autònomes en algunes línies sectorials determinades i que també puguin tenir lloc les administracions locals, bàsicament, i després entraré una mica més en la presentació de projectes. Els grans projectes tractors, el que en la jerga es diuen els PERTEs, els programes estratègics de recuperació i transformació de l'economia, PERTEs, que això segur que n'heu sentit a parlar, aquests bàsicament seran aprovats pel Consell de Ministres. No s'esperen que hi hagi més de 10 o 12 d'aquests projectes, i bàsicament seran els paraigües sota els quals poder presentar projectes conjunts, col·lectius, transformadors dels diferents sectors econòmics. I aquí teniu una mica quines són les condicions. Com bé deia en Jordi, tenim projectes col·lectius que estan cridats a transformar les cadenes de valor. D'aquests, com us deia, no sé quants n'hi haurà, però bàsicament s'espera que hi hagi una desena o una dotzena. De què estem parlant? Un gran paraigües per l'electromobilitat, un altre per la transformació del sector dels semiconductors, un altre per la gran transformació del sector aeronàutic, per entendre'ns. És a dir, aquí hi haurà grans paraigües i llavors s'obriran convocatòries, probablement, això encara no està del tot clar, perquè es puguin presentar aquells projectes que n'hem sentit a parlar, el de la SEAT de Martorell sobre la fabricació de bateries amb Iberdrola i la instal·lació de postes d'electrocàrrega a diferents municipis. Aquests grans projectes, que estan sobretot portats per empreses de certa dimensió, seran els que s'hauran d'incorporar a les futures convocatòries dels projectes estratègics de recuperació i transformació econòmica. Però la seqüència és la següent. Primer, el Consell de Ministres ha d'aprovar el paraigua. Això encara no s'ha produït, però serà successiu a partir de Setmana Santa. En segon lloc, evidentment, s'haurà d'obrir un registre, que en aquest cas és del Ministeri d'Hisenda, si no m'equivoco, per tal de poder començar a registrar els projectes. I probablement pugui haver-hi una convocatòria o igual el registre també servirà, i aquests projectes llavors passaran a tenir una valoració i una assignació de fons. Quan s'espera l'assignació de fons? Doncs bàsicament jo diria que sent optimistes no serà abans del darrer quatrimestre d'aquest any. Per tant, per això us deia que el 2022 és l'any que és crític al respecte. I bàsicament en els projectes estratègics de recuperació
i transformació econòmica, en els PERTEs, que són els grans projectes. Perdoneu, aquí estem parlant de projectes individuals o de grups de projectes. D'acord? Aquí, i m'ha semblat interessant compartir aquesta transparència, el que teniu és la fórmula que han utilitzat la major part dels ministeris per tal de poder sondejar i fer el que es diu com una consulta de mercat de saber quina serà la dimensió del que ens trobarem quan convoquem les convocatòries, valgui la redundància. Llavors, això s'ha desplegat a través d'una fórmula força nova a l'administració pública, que són les manifestacions d'interès. D'això segur que també molts de vosaltres n'heu sentit a parlar. Què és una manifestació d'interès? Una manifestació d'interès és com una consulta prèvia de mercat. És a dir, de fet, és una publicació que el que demana a les empreses o a les administracions públiques és que presentin les seves intencions o els seus projectes, tinguin un grau de maduresa, diguem, més fort o més feble, d'acord? Però que es presentin perquè els ministeris puguin valorar quin és el volum, d'acord? I quina és la naturalesa dels projectes que són susceptibles de presentar-se després a les convocatòries formals, d'acord? I, per tant, han obert una fase que és consultiva, perquè en el fons, si tu no has presentat un projecte en aquestes línies que aquí teniu, diguem, reflectides, et podràs presentar perfectament a les convocatòries o podràs registrar el teu projecte en el registre de PERTEs o de projectes estratègics. És a dir, això no condiciona res del futur, d'acord? Inclús encara que t'hagis presentat, tampoc no et genera cap tipus de dret o cap tipus d'avantatge. Simplement això és que has contribuït a que els ministeris puguin saber quina és la magnitud, anava a dir de la tragèdia, però en qualsevol cas quina és la magnitud, diguem-ho així, dels projectes que tindran o que podran encaixar en les seves diferents línies. De què ens serveix veure les línies d'acció? Bé, doncs ens serveix per veure quina tipologia, quina naturalesa de projectes és de la que estem parlant. Doncs temes d'hidrogen renovable, temes de lluita contra el repte demogràfic, tota la línia del Ministeri d'Indústria de projectes tractors de competitivitat i sostenibilitat industrial, tota la línia d'infraestructures de recàrrega per la mobilitat elèctrica, el desplegament del 5G, l'impuls de la ciberseguretat, les comunitats energètiques locals, les xarxes intel·ligents, tota la línia d'energies renovables. Ja veieu que digitalització i sostenibilitat són els dos grans eixos que mouen les convocatòries. Les manifestacions d'interès. El foment de l'economia circular en l'empresa, i aquí teniu les darreres que han sortit, d'acord? Tota la línia de programa de suport al transport sostenible i digital i el programa d'impuls a la rehabilitació d'edificis públics, les cadenes de valor de la intel·ligència artificial, etc. D'aquestes és probable que en surtin més i cal portar, diguem, una monitorització per saber, diguem, bàsicament, quines seran després, perquè aquestes manifestacions d'interès el que marquen és la naturalesa de les futures convocatòries. D'aquí m'ha semblat que l'Ester Pujol comentava que hi havia alguns ajuntaments, algunes administracions locals també connectades. Heu de saber que han sortit 3 manifestacions d'interès per a administracions públiques i que l'administració local pot presentar projectes. Una ja està tancada, que són els plans municipals de mobilitat sostenible, segura i connectada, que em consta que l'àrea metropolitana de Barcelona ha presentat un projecte. Aquesta es va tancar el 12 de març. Hi ha una altra que es va tancar el 18 de març, que és un programa d'impuls a la rehabilitació d'edificis públics. I hi ha una oberta, que és la darrera, que és la recollida de propostes i actuacions pel programa de rehabilitació a nivell de barri dirigit a administracions locals i autonòmiques del Ministeri de Transports i Medi Ambient, que estarà oberta fins al 9 d'abril. Això, diguem, és progressiu, però insisteixo, no són convocatòries, no donarà, diguem, lloc a assignacions de diners ni fons. Simplement, diguem, és la consulta prèvia de mercat que fan els diferents ministeris. Què hem après de moment de tot aquest procés? Bàsicament, l'objectiu, i ara torno a parlar d'empreses, és si som una empresa que podem encapçalar un projecte gran, sigui individual o sigui col·lectiu, de transformació de la nostra cadena de valor, hem de valorar si el nostre projecte encaixa amb les línies directrius i amb les palanques que ha explicat en Jordi. Hem d'elaborar, diguem, un pla o una memòria que il·lustri el projecte com a tal i, sobretot, si el volem fer col·lectiu, hem de buscar un grup de socis tractors dels projectes. Nosaltres hem ajudat a construir un projecte en la línia de l'edificació sostenible que té, bàsicament, 20 socis, dels quals la meitat són pimes i l'altra meitat són grans empreses i centres de coneixement. Això és rellevant si volem fer un projecte col·lectiu. També hi ha projectes que han presentat
empreses individuals, d'acord? Però que són grans projectes que té com capil·laritat després a la seva cadena de valor. Per exemple, s'ha presentat un pla de renovació de tot el que són els equipaments de piscines municipals i esportives, d'acord? I bàsicament, diguem, és una empresa gran, però irradia tota la cadena de valor dels instal·ladors d'aquest tipus d'equipaments, d'acord? Per fer-los més sostenibles, més mediambientals, etc. Per tant, diguem, aquí tenim diverses fórmules a treballar des d'aquest punt de vista. Es poden presentar formularis a manifestacions d'interès, si resulta apropiat, d'acord? I s'han d'anar, diguem, elaborant el que són els projectes, s'han d'anar madurant perquè en el moment en què surtin les diferents convocatòries, siguin dels ministeris o siguin de les comunitats autònomes, poder tenir preparat per encaixar el nostre projecte i tenir la màxima seguretat de que s'adaptarà bé a les línies estratègiques. D'acord? Quins són els paràmetres que per nosaltres han de tenir aquests projectes? Primer, han de ser de certa dimensió. D'acord? Si volem ser considerats com a projectes tractors, hi ha una xifra orientativa, que són 40 milions d'euros en global d'inversió dels projectes, d'acord? I han de tenir un abast el més ampli possible, geogràfic, d'acord? Això guia per les pimes. Els projectes exigeixen capil·laritat, ho ha dit el Jordi, és a dir, no servirà només un gran projecte que presenti, no sé, Endesa o Iberdrola, si no va acompanyat d'empreses petites i mitjanes que també configurin la seva cadena de valor. És a dir, la participació activa de pimes, moltes manifestacions d'interès, inclús l'han taxat en un 45% o en un 50% dels membres, per entendre'ns, del projecte. Per tant, es demana una participació activa de pimes i una participació activa de centres de coneixement i també s'afavoreix la participació d'administracions públiques en aquest projecte. Per tant, dimensió i escalabilitat, capil·laritat, capacitat de transformació, és a dir, hem de demostrar que hi ha una transformació estructural del sector d'activitat en el qual estem. Us hem dit que són fons addicionals, no són fons, corrents, d'acord? I també és important que respectem l'execució del calendari de vigència del fons. El que està pensant, és a dir, aquest fons de recuperació té una durada curta en el temps. És a dir, per la major part dels projectes estem parlant d'inversions a realitzar entre l'any 21 i l'any 23, d'acord? Tot i que algunes inversions estructurals es poden allargar la seva justificació fins al juny de l'any 2026, d'acord? És a dir, 3 anys més, addicionals. Però bàsicament estem parlant de projectes amb cert grau de maduresa i sobretot que puguin ser executables. És a dir, que no siguin idees que en el fons després costi la seva execució. Si tenim una bona idea de projecte però la seva execució, pel motiu que sigui, s'ha d'allargar més enllà de l'any 2023, el que recomanaríem és que miressin altres línies i per això us dic que hi ha més món fora del Next Generation. Per tant, els projectes han de ser viables, han de ser executables i això serà molt clar. El govern espanyol no es pot permetre no justificar fons a la Unió Europea en la línia del Next Generation i, per tant, s'estarà molt vigilant el calendari de vigència del fons. La quarta gran lliçó és la singularitat. És a dir, no hem de fer un reciclatge de projectes antics que mai hem estat executant i han estat finançats per altres instruments de subvenció o no podem, posar una fase d'un projecte que ja tenim en marxa finançat per una altra via. És a dir, el que es busca és la singularitat i, evidentment, per últim, l'impacte. És a dir, hem de presentar els projectes amb uns informes sòlids, impacte social, econòmic i ambiental. Això ho han exigit totes les manifestacions d'interès i tornarà a sortir a les convocatòries, d'acord? I també, és preceptiu intentar fer en aquests projectes un càlcul de quin serà el retorn de la inversió pública en el projecte. És a dir, nosaltres es demana una subvenció, per entendre'ns, i per tant, quin serà el retorn pel bé públic, per la comunitat, per la societat o pel medi ambient, d'acord, o per l'ocupació del nostre projecte. I per tant, calcular quin és el retorn d'inversió pública també ens sembla que és una bona manera d'aconseguir tenir millors opcions de ser finançats, d'acord? Això m'ho saltaré. Bàsicament, aquí el que teniu és el contingut dels projectes, essencialment. Què estan fent, les empreses que estan presentant projectes? Estan conceptualitzant i definint la visió estratègica dels projectes, estan mesurant l'impacte econòmic i social, estan buscant socis pels projectes, aquí ara entraré de nou, tant públics com privats, i estan monitoritzant el context, és a dir, estan alerta a les categories, i a les manifestacions d'interès i a les convocatòries que puguin sortir a partir d'ara. D'acord? En aquest sentit, per les petites i mitjanes empreses que avui ens escolteu, bàsicament ara, en bona mesura, una part de la feina és si encaixa
intentar entrar dintre d'aquests projectes tractors col·lectius que necessiten de la participació de pimes, d'acord? I identificar aquells en els quals els nostres projectes com a petites i mitjanes empreses poden aportar, diguem, valor en el que és la transformació que ens aporta el projecte gran. És a dir, apropar-se, diguem així, tenir coneixement i entrar dintre d'aquests projectes, de fet, afavorirà al mateix projecte, diguem, i a les seves oportunitats de tenir finançament, de tenir subvenció, i a la mateixa vegada ens ajudarà, diguem, a poder configurar-lo. D'acord? No necessàriament ha d'haver una gran empresa en aquests projectes col·lectius. Alguns sectors i alguns gremis sectorials i algunes associacions sectorials també poden articular un projecte, diguem, col·laboratiu només de pimes i ser considerat un projecte tractor. Aquí la gran qüestió és encara estem a temps perquè en el fons no hi ha hagut cap convocatòria. El problema és que quan n'hi hagi ja serà tard si no hem treballat el projecte de manera prèvia. Per tant, diguem, com començaríem per algú que hagi de començar? Primer definint els projectes, construint les memòries i saber quants diners demanem, per entendre'ns, d'acord? Prioritzar, diguem, quines són les oportunitats de finançament que tenim detectades, identificant projectes i socis que siguin complementaris pel nostre projecte o bé unir-nos a un projecte ja existent, posant en valor el nostre projecte plantejat, és a dir, anar, diguem, a tocar les portes necessàries perquè coneguin el nostre projecte, tant a nivell local com a nivell autonòmic com a nivell estatal, i adaptar després els plans a la naturalesa dels socis i a les convocatòries que puguin anar sortint. I, evidentment, monitoritzar tot el context. Per si us serveix, aquí us he fet una mica de calendari, d'acord? Bàsicament, entre el març i abril hauríem de tenir definida, diguem, una memòria i una intenció clara del projecte i hauríem d'identificar si podem encaixar en un projecte existent o bé, diguem, si hem de buscar altres socis, d'acord? El contacte proactiu amb altres socis o amb altres administracions públiques, per exemple, per participar en els projectes, jo crec que ens podrem anar fins al maig, juny d'aquest any, d'acord? Que és quan la Comissió Europea aprovarà el gran paraigües de l'Estat. I, per tant, diguem així, la presentació del projecte a convocatòries jo crec que serà difícil. Alguna n'hi haurà abans de l'estiu, d'acord? Però la major part se n'aniran al darrer quadrimestre, d'acord? I, per tant, diguem, tenim aquest temps, no és gaire, però sí encara estem dintre de la finestra d'oportunitat per presentar projectes. Les adjudicacions de finançament, les primeres, jo crec que pensem que tindran lloc entre l'octubre i el desembre d'enguany, però també hem de pensar que l'any vinent hi haurà noves convocatòries, per tant, no tampoc tot s'esgota l'any 21, d'acord? I les arrencades dels projectes, doncs, evidentment, aniran del darrer quadrimestre en endavant. Hem de pensar que alguns d'aquests fons aniran a reforçar línies de subvenció de finançament ja existents, per entendre'ns. És a dir, el gran fons de reindustrialització del Ministeri d'Indústria es reconverteix en un fons amb més recursos i amb molta més capacitat, és a dir, donant préstecs participatius, inclús participacions accionarials en empreses petites o en startups, diguem, emprenedores i que, per tant, diguem, hi haurà més fons i hi haurà més capacitat de presentar-se a aquest nou fons de reindustrialització. Totes les línies d'agrupacions d'empreses innovadores, de projectes tractors locals per pimes, de, com deia el Jordi, d'agroalimentari i medi rural. Totes aquestes línies, diguem, aniran en convocatòries successives i moltes d'elles estaran específicament lligades a pimes. Per tant, diguem, treballar el projecte és interessant per després anar-los encaixant en una o en diverses de les convocatòries que puguin sorgir, d'acord? Encara que no hi hagi un calendari establert. I bàsicament, i per acabar, això som nosaltres, però això m'ho saltaré en qualsevol dels casos, el que us diria és que hi ha una gran incògnita, deixaré de compartir pantalla, i que em sembla rellevant posar de manifest, que és la següent. Que és, aquests fons, diguem, són subvencionals, és a dir, és una subvenció a fons perduts, sigui per l'administració o, evidentment, en el major cas, sigui per les empreses o per les entitats, inclús del tercer sector, d'acord, social. Des d'aquest punt de vista, hi ha una gran incògnita que és el mapa d'ajuts d'estat. És a dir, com sabeu, la Unió Europea estableix unes intensitats i uns percentatges d'ajut a fons perdut depenent del tamany de les empreses i depenent de les zones geogràfiques i depenent del que tu hagis de fer. És a dir, si és un projecte de R+D, tens major intensitat de subvenció, d'acord? El que no es coneix encara és si per l'assignació de fons del Next Generation regirà aquest mapa actual d'ajudes.
Perquè això pot ser problemàtic, perquè en el fons, diguem, en algunes zones com Barcelona, per exemple, ciutat, bàsicament quasi no es poden donar subvencions a les empreses, diguem, per desenvolupar, excepte, diguem, coses molt determinades, molt d'investigació, de recerca prèvia i algunes altres qüestions. Per tant, un dels motius també del retard, diguem, que no és un retard, diguem, en el que és l'aplicació del pla, és saber què passarà també amb les intensitats d'ajut. Perquè, clar, ara, em perdoneu, si hi ha algú de la SEAT, Iberdrola han anunciat un projecte, és meravellós, és estructural, però si després poden tenir només accés a un 20% de subvenció a fons perdut, igual això ho fa inviable. No ho sabem, però probablement tampoc serà un 100% de subvenció a fons perdut, perquè tampoc no cal que ho sigui. I, per tant, encara hi ha algunes incògnites que són, diguem, rellevants i que hem d'anar monitoritzant al llarg dels següents mesos i a mida també que vagin apareixent les convocatòries. Per tant, l'oportunitat hi és, però hem d'anar seguint-la, diguem, de manera molt atenta. I jo crec que per la part de les petites i mitjanes empreses hem d'anar configurant els projectes, identificant si podem entrar en un projecte tractor gran, això és interessant i ara és el moment, i després anar monitoritzant on podem encaixar els projectes veritablement de transformació que tenim, sense oblidar que hi ha més vida i altres convocatòries i altres ajuts més enllà dels fons Next Generation i que probablement si tothom s'hi aboca al Next Generation potser tenim una finestra d'oportunitat en algunes altres línies que no hi haurà tanta competència competitiva. I gràcies. Moltes gràcies, Juanjo. Ha estat, entre ambdós, ha estat bastant aclaridor. Ara passarem la paraula a les persones que esteu xatejant, que ja hi ha alguna persona, crec que el Jordi Morera, David, volia demanar la paraula, o Jordi, vols escriure en el xat la pregunta o et dono la paraula? Sí, em dones la paraula, millor. Te la dono, Jordi. Sí, anem més ràpid. Se'm sent? Sí. Molt bé. Primer, soc en Jordi Morera, president del Prat Empresarial i gerent de Canaletes S.A. Per començar, voldria agrair a Desenvolupament Econòmic aquestes xerrades. Aquesta és la primera, però si se'n fan més, benvingut. Jordi, t'hem perdut. El micròfon. Jordi. Sí. Ja, ara sí? Ara sí. No, però estava dient que donar les gràcies a tots, també als ponents, per aquesta intervenció i per les futures que puguin venir de desenvolupament econòmic. Però ja, de totes les preguntes que m'han sorgit veient aquesta exposició, que són moltes, n'hi ha algunes, com ha dit l'Ester abans, per les pimes. Primer, què hem de fer, com s'ha de fer i com sabem si podem tenir èxit o no, o si cal invertir, perquè és una inversió, en presentar aquests projectes. Clar, el primer que em ve a pensar és que moltes pimes, veient la complexitat que sembla que és, es perdran pel camí, perquè no podran arribar a tota aquesta complexitat. I segon, vista la darrera part de l'exposició, es poden sol·licitar ajudes directes a una pime? O sigui, per exemple, en el meu cas tinc molts projectes per fer, molts projectes relacionats amb l'ecologia, relacionats amb la recuperació del tema Covid, etc. Però són directes de la pime, meves. No tinc altres empreses. I puc accedir d'alguna manera? Aquesta és la gran pregunta. Gràcies. Qui vol respondre? Jordi i Juanjo? Jordi, tu mateix? I Juanjo després? Jordi, jo crec que això és molt important. O sigui, hi ha un bloc que no se'n parla tant perquè no és tan nou, que és tota l'ajuda individual a una empresa. Això es construeix sobre línies que ja existeixen. Per exemple, jo soc el director d'operacions de Nissa i aprovem cada any, al meu equip, 500 préstecs participatius sense avals ni garanties, a llarg termini, amb un tram d'interessos segons beneficis, per tant, pagues segons el benefici que tens. És un préstec molt buscat i en el Prat hi ha uns quants casos, perquè a l'àrea metropolitana es reben moltes sol·licituds. Doncs això es continua fent. De fet, està oberta la convocatòria, perquè això és una cosa que fa 20 anys que funciona, i ara hi haurà més fons. I en alguns casos, millors condicions. Però el mateix amb el CEDETI, amb les ajudes d'I+D. I el mateix amb IDAE.
amb l'ICO ja ho sabeu per una altra cosa, no és tant per recuperació, sinó per solvència i per tresoreria, no? O sigui que hi ha una línia molt important d'ajudes individuals a empreses sobre coses que ja coneixeu. I si no, jo crec que l'Ajuntament, en l'àrea que porta l'Ester, o a nivell de l'Agència d'Acció o de la Diputació o de l'àrea metropolitana, us poden ajudar. I també hi ha molts privats, molt de sector privat, el mateix Juanjo en projectes més estratègics, però també hi ha empreses que es dediquen a ajudar a preparar aquesta convocatòria. O sigui que aquest és un bloc molt important del pla que no se'n parla tant i són ajudes individuals, que no cal que et juntis amb més gent. I després l'altra cosa és, si a més hi ha alguna cosa amb la que creus que ets pioner a nivell ja estatal, europeu, això és que només ho sé fer jo, i et juntes amb els teus proveïdors i clients per crear aquest projecte rector, que no el lideraràs tu, sinó que t'ajuntaràs amb un que segurament, si és de tota la cadena de valor, hi haurà algun gran que farà de paraigües o una organització, com deia el Juanjo. Per tant, això, si n'hi ha alguna cosa, també fes això, però sobretot basa't en agafar, en accedir a aquestes ajudes individuals. Juanjo, vols comentar alguna cosa? Sí, puc per afegir. La qüestió és la següent. A la pregunta, i podrem accedir en projectes individuals, per entendre'ns, per no haver d'anar a buscar, diguem, de ser socis, altres grans projectes, etc. La resposta, ha dit ben Jordi, és que sí. Ara mateix hi ha convocatòries, hi han obertes les habituals, diguem-ho així, dels ministeris o les administracions públiques, però aquestes convocatòries estan transformant-se per, en alguns casos, millorar les condicions, tenir més instruments de subvenció, diguem-ho així, i de finançament. I el que us diria, per exemple, és que per pimes, diguem, també es configura un nou fons d'inversió industrial productiva que es diu FAIP, que és el que transforma l'anterior línia de subvencions a la reindustrialització del Ministeri d'Indústria, que probablement es posarà en marxa el novembre, darrer trimestre, bàsicament d'aquest any, i que permetrà com a convocatòria la presentació de projectes individuals, transformadors, per entendre'ns, en la línia de sostenibilitat, com bé deies, Jordi, de les petites i mitjanes empreses, i allà és probable que puguis encaixar, diguem, el teu projecte individual com a tal. I part d'aquesta convocatòria anirà en fons Next Generation o no, és igual, però l'orientació, diguem, serà molt similar des d'aquest punt de vista. Per tant, la resposta és que sí. Nosaltres no ho som, però tens algunes consultories especialitzades, diguem així, en preparar memòries d'aquest tipus. No és el nostre cas, o sigui, no estic per això. Nosaltres fem altre tipus de coses de muntar projectes complexes, però de tota manera ho pots fer també individualment i llavors entrar en aquest tipus de convocatòries que n'hi haurà. D'acord? Però ara, bàsicament anirà en la línia, i per això us he ensenyat les manifestacions d'interès, d'aquest tipus de projectes. És a dir, el que es prioritzaran són totes les inversions relacionades amb la sostenibilitat, amb l'hidrogen verd, amb el 5G, amb la connectivitat, etc. D'acord? I això marca una mica quina és la tendència. Tenim un altre... Hi ha un tercer tema, que és el que he dit al començament, o sigui, ajudes individuals, projectes tractors. Hi ha una altra línia, que és que hi haurà diners per als ajuntaments, per les comunitats autònomes, com hem vist abans, pels barris, per equipaments. Llavors, això és una font de comandes. Per tant, que també treballeu amb això, amb que el sector públic local i regional també és clients que tindran pressupost per fer coses i canvis. Per tant, també si us dediqueu i el teniu com a client, que també compteu amb aquesta, que és molt important. Disculpa. Tenim una altra pregunta del senyor Agustí Miró, de PIMEC, que ens pregunta si hi haurà projectes de transformació al sector de l'automòbil. Jordi, sí. Aquest és el primer... Sembla ser que és el primer que apareixerà perquè ja esteu veient les notícies cada setmana sota alguna part i és el que té més clar que serà un tractor clar. Hi ha altres que sonen i abans ha dit el Juanjo uns quants, però aquest segur. Per tant, si voleu, a part de com a empresa individual, participar en algun projecte tractor d'aquest PERTE que deia el Juanjo, doncs comenceu a buscar dins la vostra cadena on podeu encaixar. Si treballeu per PSA, si treballeu per Renault, si treballeu... En què treballeu? I comenceu a buscar per aquí qui està articulant un projecte tractor.
Sí, aquesta és una opció. L'altra és que, evidentment, sí que està previst que s'hi aboquin fons per la transformació del sector que aniran, diguem, directament també, en alguns casos, en forma d'ajuda a les empreses, diguem, per la transformació bàsicament tecnològica, i això, diguem, no serà només per les grans empreses, també per les petites i mitjanes, pels Tier 1, però sobretot també pels Tier 2, d'acord? I que en tenim molts a l'àrea metropolitana. En això hi ha un fons que ara canalitza la Diputació de Barcelona, això és, diguem, directe d'aquest any, i en això s'hi sumaran, diguem, altres fons addicionals tant de Generalitat com alguns vinculats a projecte Next Generation. Per tant, és així. És a dir, que clarament és un dels sectors objectius. I en l'altre que veig, diguem, d'inversions en digitalització, aquestes encaixaran, diguem, bàsicament segures. Si és a escala individual, perfecte. És a dir, haurem de mirar quines són les convocatòries en les quals puguin encaixar, per descomptat. I respecte a preparar la memòria del projecte, home, si és un projecte, diguem, com individual, igual no cal una memòria en el fons tan àmplia, és a dir, el que és la presentació del que és l'estructura del projecte com a tal, com si l'haguéssiu de presentar a una convocatòria, diguem així, habitual de les que teniu de subvencions. Tal vegada una mica reforçada amb això que us deia, de tenir una mica, diguem, d'estudi d'impacte i de saber, diguem, què és el que genera i per què és transformador. De tota manera, com encara no hem tingut accés, perquè no s'han publicat a cap, diguem així, de les convocatòries com a tal, tampoc de moment no hi ha una guia de l'estructura i dels continguts que han de tenir aquests projectes. Per fer això haurem d'esperar una mica més. Tenim una següent pregunta de Moisés, que diu que una empresa que hagi de fer una inversió en digitalització, robot col·laboratiu, software, impressió 3D, pot encaixar? Ha de preparar alguna memòria del projecte? Això crec que n'ha parlat ara el Juanjo, però jo per afegir que realment necessitaria més informació. Si és digitalització pura, diríem, és aquell toolkit que he dit abans. Sortirà una convocatòria de la Secretaria d'Estat de Digitalització que tindrà aquest component per coses molt bàsiques d'e-commerce, de digitalització del procés i tal. Però pel que veig aquí hi ha alguna més. Hi ha robot, hi ha impressió 3D. Per tant, aquí jo diria que vagis més cap a indústria, cap a emprenedoria industrial, cap a indústria connectada, que és una altra línia per aquest tipus de coses. Per tant, que miri indústria. Hi ha un programa, hi ha una web que es diu Financia Indústria, a la web del Mincotur, i allà ja t'ajuda una mica a veure quines coses per on pots demanar. Hi ha coses que pots demanar ja, perquè no és un fons de recuperació. El senyor Llorenç Goder, d'Instrumentació Analítica, ens comenta que tenim préstecs ICO i hem presentat un projecte d'I+D. Podem accedir a un ajut directe individual? Això s'ha de mirar en cada cas. S'ha de mirar en cada cas el que dèiem de les ajudes d'estat. Per exemple, la línia d'ENISA, de préstec participatiu, d'ENISA, on estic jo, no és ajuda d'estat. Per tant, es pot fer perfectament amb un CEDETI, amb un ICO, es pot sumar. Són coses diferents. Però és veritat que si el projecte aquest d'ajuda d'estat hauràs de mirar els teus límits d'ajuda. Una altra pregunta de Rubén Bagués, d'Eres Social. Ens fa una reflexió. Per les pimes moltes vegades és complicat tenir una visió global de grans projectes i trobar connexions amb grans empreses tractores de projectes. Penso que seria interessant que les àrees de promoció econòmica municipals poguessin fer de dinamitzadors i connectors explorant grans empreses amb projectes tractors i generant espais on les pimes transformadores puguen oferir la seva activitat per crear projectes més potents. Una mena de marketplace en grans i petites es puguin trobar i connectar dinamitzades per centres de promoció econòmica. Gràcies. Totalment d'acord amb aquesta proposta i, de fet, el nostre projecte, la nostra mesura del pla a Benissa de projectes tractors per la PIME va per aquí, perquè un grup de municipis, de manera conjunta, promovin aquest tipus de coses. Les connexions amb projectes tractors,
les connexions entre elles, la recerca de nous mercats i per tant, aquí esperem poder donar recursos als ajuntaments, com el del Prat, perquè puguin fer aquesta feina de facilitadors, que és molt important, perquè a vegades pensem, així en el cap tenim que surt la convocatòria i tothom hi arriba, i no és això. Ja sabeu tots els que esteu en món local, aquí veig gent coneguda de fa temps, Esther, la Yolanda, la Susana, doncs sabeu que necessitem que a prop de l'emprenedor o l'emprenedora hi hagi algú que li expliqui i l'ajudi, li obri una porta i, per tant, importantíssim i totalment d'acord. Rubén. Sí, jo estic d'acord també. Aquesta figura de catalitzador que ho poden fer, diguem, les entitats públiques com a tal és fonamental. Sobretot també per identificar quins grans projectes es mouen al territori, per tenir un mapeig de fet actualitzat i per oferir oportunitats d'entrada, diguem, a les pimes en altres projectes col·laboratius que puguin haver-hi, siguin públic-privats o siguin privats liderats per altres empreses. I això progressivament, a mesura que es vagin coneixent quins són els projectes, per exemple, a escala metropolitana o a escala, diguem, Diputació de Barcelona o alguns a escala estatal, evidentment, jo crec que es podran anar construint i es podran anar fent i, per tant, aquest instrument de NISA em sembla especialment adequat. He vist de tota manera que, encara que ho han saltat, hi ha una pregunta sobre Amazon. Jo no treballo per Amazon. Vaig treballar en un moment donat quan ells buscaven implantació. Però no és el foro, però sí que m'ofereixo a tenir una conversa sobre aquest tema. És un tema bastant polièdric i que és interessant. L'he vist al xat i simplement és per no deixar-ho córrer, d'acord? Perquè jo també soc bastant crític, diguem, en algunes de les pràctiques, de fet, empresarials, però també penso que hi ha altres avantatges que normalment no es consideren. Bueno, sí, perdón, de todas maneras. Por alusión, pues quedamos para la próxima, por favor, porque tiene que ver con la idiosincrasia de toda esta Next Generation, ¿no? Cuando seguimos hablando en un mundo donde pensamos que vamos a poder seguir importando y exportando, que vamos a tener petróleo de más y que podemos seguir utilizando nucleares y que podemos seguir fabricando todo lo que estamos fabricando sin medir huellas ecológicas ni saber cuál es la incidencia en los puestos de trabajo y en la gente, estamos generando aún unas incertidumbres más grandes de las que ya hay. Con lo cual, si hay una declaración de emergencia climática desde el año 2015, desde la ONU, además de todos los ayuntamientos que la han ido declarando, es muy obvio que el cambio de paradigma tiene que pasar por otro sitio. Y si son las corporaciones y las grandes empresas los que nos han traído hasta aquí, hasta esta emergencia climática, habrá que cambiar un par de cosas, ¿no? Claro, pero es justo eso. O sea, el Next Generation lo que pretende es transformar todo eso y por eso hace de los ejes de la sostenibilidad sobre todo y de medir el impacto, digamos, tanto social como ambiental de los proyectos, el eje básico para poder asignar los fondos. Cuando se dice, no, aquí solo va a ganar la constructora de Florentino y las grandes empresas del IBEX. Eso yo creo que no va a ser así, sinceramente. Es decir, porque lo que se pretende es transformar, como tú bien dices, un modelo y eso es lo que está pidiendo la Unión Europea. Y por eso, digamos... Sí, pero en todo caso, el 31 de diciembre, cuando se presentó esta resolución de prisa y corriendo, siguen presentando, ya hay 15 proyectos tractores directamente, pero está publicado en la prensa, ¿no? Que son interlocutores de la COE y que es por eso esta cosa que no tiene sentido común, no tiene lógica. Porque inclusive por favor, vale. vamos a continuar porque abriríamos un debate infinito, interesante pero infinito, y siguen habiendo preguntas también para Jordi, que Agustí Miró de Pimec, hi haurà ajudes per a la transformació del sector turístic, Jordi? Sí, com tots els sectors s'han de transformar. O sigui, no és un tema d'escollir un sector. Tots són importants i el turístic és molt important per a Espanya. Per tant, hi haurà molta ajuda. Hi ha hagut ajuda molt recentment o estan vehiculant molta ajuda per salvar, diríem, la mala temporada allargada que ha tingut el sector, però a més hi haurà diners amb el pla per transformar el sector. Són dues coses diferents. Necessitem les dues coses. Un pla de xoc en general per comerç, per turisme, per molts sectors, per cultura, que ens ha afectat molt,
I això no és aquest pla de recuperació, però hi ha un altre pla, hi ha el REACT, hi ha aquests 11.000 milions que va dir l'altre dia a la presidència, i després hi ha les ajudes del pla, que és per transformar el sector, per fer-lo més sostenible, més responsable, digitalitzat i coses d'aquestes. Podria haver-hi un projecte tractor del turisme si mobilitza el sector suficientment. I també lligat amb el que estàveu dient abans, aquí necessitem tots. Necessitem l'Ajuntaments, les comunitats autònomes i l'Estat, però necessitem del privat, també necessitem les pimes, els emprenedors i les emprenedores i a les grans empreses també les necessitem. O sigui, aquí la qüestió és una mica la capacitat de gestionar que tinguem com a país un projecte tan complex i que no deixem que decideixin uns sols, sinó que entre tots ho fem i decidim tots. No sé si vols que contesti dues preguntes més que hi ha per aquí. Sí, Jordi, sí, perquè... Que van lligades a la de missa. Hauríem d'anar acabant ja i, per tant, sí, i tant. Molt bé. No, això ja us arribarà, però el que farem serà treballar a través de les xarxes de ciutats que ja existeixen. Hi ha xarxes a Espanya, unes quantes, que existeixen, que ja hi ha membres, hi ha una governança, i es coneixen, que això és molt important. Llavors, el més segur que acabem finançant plans d'accions d'aquestes xarxes per fer això que estàvem dient, per mobilitzar innovació oberta amb grans empreses en petites, per fer premis d'emprenedoria, de talent, per acostar les universitats amb les empreses, per que es conegueu entre diferents territoris, empreses relacionades o complementàries, o sigui, per dinamitzar. S'assemblaria una mica als PECs que hem tingut aquí a Catalunya, però connectats amb altres territoris i orientats a unes missions concretes. O sigui, el repte de l'envelliment, el repte de la mobilitat urbana, aquest tipus de coses. Per tant, sí, aquesta és l'aposta que m'agrada poder liderar perquè ho he viscut des del món local i és molt important que es dinamitzin aquests ecosistemes. Dinamitzar ecosistemes és un concepte complex, però al final és que a la ciutat i a les ciutats petites, mitjanes i grans passin coses, hi hagi moviment, hi hagin idees, hi hagin llocs de trobada, hi hagin oportunitats per a tothom. Gràcies, Jordi. I la darrera pregunta per Juanjo Berbel. Has parlat de l'aprovació de 10 o 12 PERTEs. És una pregunta de la Conchi Odriozola. Aquesta previsió és per l'any 2021? A veure, no és segur que hagin de ser 10 o 12. Aquesta, diguem, és una previsió, diguem així, des del món privat i una comissió de PERTEs, d'acord, que és interministerial i que, per tant, allà, diguem, es debaten quines són les grans línies o les grans missions estratègiques de transformació, en aquest cas, molt vinculades a la indústria i a la competitivitat industrial, d'acord? Per tant, jo crec que hi ha alguns que són molt clars i que s'aniran aprovant successivament en successius consells de ministres, d'acord? Jo crec que la major part, igual en Jordi em pot corregir, seran al llarg del 2021, perquè no deixen de ser els grans, diguem, paraigües sobre els quals després es van articulant els projectes. Que hi haurà un de la transformació del sector de l'automoció envers l'electromobilitat i tota la línia que està a la premsa, diguem, dia sí, dia també, sobre les bateries elèctriques i els components, de fet, de la nova mobilitat elèctrica. Aquest és evident i probablement serà el primer i ha estat anunciat, d'acord, però encara falta l'aprovació per part del Consell de Ministres, d'acord, perquè després es puguin anar presentant els projectes, d'acord, i anar registrant-los, com us he dit, al registre. Que n'hi haurà un altre, probablement, de l'àmbit de semiconductors, que també està a la premsa cada dia, que hi ha un gran dèficit a Europa i que probablement necessitem articular una cadena de valor a escala europea, diguem així, i que Espanya sigui una peça bàsica d'aquest gran projecte estratègic, jo crec que és molt probable que també. El sector de l'alimentació, que és el primer, diguem, en pes industrial del país, és molt probable, però parlo, diguem, per mi, no tinc cap càrrec al Ministeri, però és molt probable que l'alimentació sostenible dintre de la línia, diguem, del quilòmetre zero, mediambientalment sostenible, diguem, i tot lligat amb la recuperació de zones rurals i de l'Espanya despoblada, tingui també clarament una línia de PERTE. Dit això, és a dir, es podrien articular des de mitja dotzena fins a 10, però no, probablement no estan pensant en tenir 25 o 50 PERTEs. És a dir, estem pensant en tenir diverses línies de missió estratègica, d'acord? I, per tant, diguem, d'anar encaixant alguns sectors. S'haurà d'anar veient. Jo ara no en sabem més, per això us deia que hi ha més incògnites de vegades que certeses en tot aquest procés. Doncs jo ja tancaria la sessió, dona per molt, és evident, és molt possible, si més no, que potser en un futur
En tornem a fer una altra, però ja més específica dins de la fase o de la planificació que hi hagi dels Next Generation. La veritat és que hi ha vertigen quan veus aquestes xifres i sobretot crec que té que haver-hi vertigen per part de les petites empreses i dels emprenedors que els hem d'agafar realment, els hem d'agafar, informar, catalitzar. Molt interessant la reflexió que s'ha fet, que s'ha plantejat, en tant en qual el rol que assumim l'administració pública no solament per facilitar i acompanyar, sinó també, com a reactivador econòmic, en tant en quant és obvi que pot haver-hi concertació públic-privada, en tant en quant nosaltres també generem els nostres propis plans des de l'administració pública de reactivació econòmica, que necessitarem proveïdors i, evidentment, si són proveïdors locals o del territori, molt millor. I, sobretot, jo personalment també he trobat importantíssim la identificació, la necessitat d'identificar les cadenes de valor per tal de veure si es pot sumar, que jo crec que sí que es pot sumar, si pot haver-hi concertació plegada entre socis i, evidentment, apostar per aquests i, sobretot, per altres fons que no s'acaba, com ha dit el Jordi, no s'acaba la vida i, com també ha dit el Juanjo, no s'acaba la vida amb el Next Generation. Comentar-vos que hem estat unes 63 persones, aproximadament. La major part és d'àmbit públic i àmbit privat. A l'inici estaven repartides al 50-50%. Per tant, un interès per part també de les persones que pertanyeu a les administracions públiques, que pertanyem a l'administració pública, per aquesta necessitat, aquest sentit d'entendre què està passant i d'acompanyament al nostre teixit empresarial. I jo, purament, si em permeteu, des del Prat i com a directora també de desenvolupament econòmic, a banda d'agrair una altra vegada en l'equip, al Jordi i en el Juanjo, la seva companyia, haig de fer una cunya publicitària. Aquí en el Prat estem, i tota la comarca del Baix, estem de març gastronòmic fins al proper 11 d'abril, i si us pengeu a internet, a Google, de març gastronòmic, us sortirà la tira de restaurants de tota la zona del Baix Llobregat, en el qual estem potenciant, com no podia ser d'altra manera, una alimentació molt de quilòmetre zero, com és el Pota Blava i com és la Carxofa Prat. Perdoneu per aquest moment publicitat, però sí que el volia dir. I li dono la paraula al tinent alcalde, que es vol acomiadar també, si més no. Juanjo, Jordi, per part meva i tots els assistents, moltíssimes gràcies. Charlie, te doy la palabra. Sí, muchas gracias Jordi, muchas gracias Juanjo. Creo que ha sido una primera jornada, yo la calificaría de éxito, creo que ha sido muy interesante y nos habéis ayudado mucho a comprender. También quiero agradecer a los participantes, en especial a las empresas que os habéis acercado a esta primera jornada, a este primer diálogo empresarial. Serán muchos más, esperamos que sean muchos más, con otros nuevos temas también muy interesantes. Y si es necesario, profundizaremos también en este tema de inversiones en un futuro. También he visto que a lo mejor ha habido alguna pregunta por responder, creo que una iba para mí y tal, y si nos la hacéis llegar por correo no tendremos ningún, por supuesto, os la contestaremos, pero bueno, dentro del marco en el que queríamos que se centrara en este ciclo de diálogos, algo ágil, que no fuera demasiado duradero, pero que fuera muy interesante, creo que lo vamos a cumplir. Así que muchas gracias a todos y os esperamos en la siguiente. Que passeu un bon dijous. Gràcies a tots. Fins ara. Salut. Adéu, Tom. Adéu, gràcies.